Bon dia, vilatans i vilatanes. Aquest vídeo és la segona part del primer. D'entrada, deixeu-me manifestar tot el meu suport, escalf i comprensió pel meu homòleg de Badalona. Si els municipals de la nostra vila no haguessin mirat oportunament cap a l'altra banda, un servidor, aquell matí de fa 2 anys que va tornar de Revillon amb la moto i després va baixar pel carrer Major amb els pantalons i calçotets als turmells fent el pingüí, caminant endavant i pixant a la vegada amb una barba de Pare Noel no precisament a la cara, potser ara no seria aquí fent aquest comunicat. Dit això, i com que encara restem a l'espera de que l'Ajuntament d'Alcoi confirmi de forma oficial el nostre municipi com a seu pels Jocs Olímpics de 2020, us faig saber que ja han començat les obres. Sabem que el tema de la coberteria és un problema per la nostra vila, però trobem més sostenible i ecològic donar un número oficial dels Jocs a tothom i que el cisquet de Cala Miquela, que és un pastor que va lleuger com una guitlla, que s'estigui al punt elevat on hi ha el senyal per recollir els diferents SMS que arribin, que els apuntin una llibreta i que els faci arribar passats a net cada dia cap al tard tots els destinataris. Pel que fa referència a les instal·lacions concretament, pel salt de llargada, per exemple, habilitarem la pista de petanca del Casal d'Avis i en les dates que es celebrin els Jocs, els diferents campionats de petanca passaran a l'hora del rector. Els salts de trampolí es faran al gorg dels xucladors del Diable i la natació i waterpolo a la séquia dels altres horts del rector. El llançament de disc, pes i port senglana es faran al Serrat dels Godalls. El control antidopatge es farà amb una truja tofonaire ensinistrada amb síndrome d'abstinència que, ensumant els genitals dels atletes, marcarà amb grunys més o menys ansiosos la ingesta de substàncies prohibides. La Remei de la farmàcia diu que sortejarà 2 caixes de Durex entre els atletes que comprin esteroides, anabolitzants o amfetamines al seu establiment. L'esplanada on fem la Fira del Bestiar l'acabarem de planar amb el John Dere. La brigada de l'Ajuntament hi pintarà amb guix els carrils de córrer i fotrem els palcos de l'embalat i serà l'estadi olímpic. Els cantos dels carrils de córrer els farà un artista local amb un compàs fet amb un clau i un fil amb un guix a la punta. La pista tindrà 40 metres de llargada perquè si la fem més llarga ja ens fotem el terme municipal del poble del costat. La Vila Olímpica serà l'hostal de Cala Ramona, que té 6 habitacions i terrassa, i a darrere hi ha camp per córrer. Per l'encesa de la flama olímpica reciclarem el ciri pasqual de la parròquia, que ja és a les últimes, i el posarem sobre un fanal del carrer Major. Perquè no hi hagi cap problema amb el subministre elèctric, l'Ajuntament llogarà una burra de gasoil que garantirà l'abastiment de llum a tota la població, estadi i Vila Olímpica. Si en un cas de casos hi hagués tanta demanda de potència que saltessin els ploms, el Joan de Cala Nuri fotrà un empalme directe a la línia d'alta tensió.